Vos ha convocado aquí así para hacer un acto de presencia, de lealtad a la nuestra historia, de la nuestra personalidad y para proclamar a los cuatro vents que era un día, per damunt de tot, som i serem valencians! Han vingut así a protestar, una vez más, un any més, les autoritats polítiques de l'Ajuntament de Gandia dona suport als catalanistes que venen a ofendre la nostra personalitat valenciana. En ixe esquerrós corre llenya que per a vosaltres és un corre merda que fem avui. ¡Vale!
del cor de la València catalana. Delinqüents! Això no es pot permetre en una societat civilitzada, o en una societat que vol projectar la seva personalitat cap al seu futur. Som valencians! Valencians, amics de Gandia, amics de Coalició Valenciana, no acorri llengua catalanista en Gandia, en defensa de la legalitat i personalitat valenciana. El nostre partit l'únic que vol per damunt de tot és defendre l'Estatut d'Autonomia, la nostra personalitat històrica valenciana, la nostra mil·lenària llengua valenciana. No volem una cosa, no volem aventures inconstitucionals o il·legals. Han vingut així a proclamar la veritat del poble valencià, la veritat de la llengua valenciana i de la nostra personalitat, i a defendre per damunt de tot el nostre Estatut d'Autonomia i la legalitat del Regne de València. Gandia valenciana! Mare catalana! Gandia valenciana! Mare catalana! L'Acadèmia Valenciana de la Llengua és la institució nascuda d'un pacte polític entre la Generalitat Valenciana i la catalana en l'any 1997 i que treballa en l'únic objectiu de suplantar el nostre mil·lenari idioma valencià per la llengua catalana. I anuncia que cada agressió tindrà la seva resposta jurisdiccional i popular, promovent quantes mobilitzacions socials siguin necessàries per a fer aplegar a les institucions i governants i la història, la llengua, els signes d'identitat i les institucions valencianes són patrimoni exclusiu del poble valencià, que són innegociables i que no estan en venda de ningú. Per l'any que ve tornarem a estar així si tornen a fer el carrer llengua. Vaig aclarir-li una cosa que a molts se li ha passat. Que atenguen els delicats, els místics i els remolons. Que no hi ha paraula bruta si se diu en valencià. Hasta la de fill de puta. Que tirar fora del cos lo que mos podrís per dins és un modo molt curiós de llibertar-se rient de les falses convencions que al poble l'estan fotent des de que existeix el món.